l'institut perquè em fa molta il·lusió per aprendre la ciència, que m'agrada, i més coses sobre el francès, que a vegades no em surt. Em fa il·lusió començar l'institut perquè vull començar aquesta nova etapa. Tinc ganes de començar l'institut per conèixer nous companys i aprendre molt a les classes. Sí, tinc ganes de començar l'institut perquè em fa il·lusió començar una nova etapa de secundària. Sí, tinc ganes de començar l'institut perquè farem noves assignatures i treballarem amb noves coses. Perquè és un institut nou i perquè van tots els meus amics. Perquè hi aniran tots els meus amics i també van amb iPads. Tinc ganes de venir a aquest institut perquè està molt a prop de casa i hi ha tots els meus amics. Tinc ganes de venir a aquest institut perquè està el meu germà aquí i em pot ajudar en moltes coses. M'han explicat d'aquest institut que fan servir iPads. A mi m'han explicat que fan assignatures en anglès i intercanvis amb altres instituts. A mi m'han explicat que fan francès i alemany i els exàmens són una mica difícils. M'han explicat d'aquest institut que hi ha molt bons companys i molt bons professors. Jo tinc ganes de començar l'institut perquè puc aprendre molt de les coses que m'explicaran. Tinc ganes d'anar a l'institut per poder treballar amb l'iPad. Jo tinc ganes de començar l'institut perquè vull fer noves matèries i treballar amb els iPads. Jo vull començar l'institut perquè veig que el meu germà s'ho passa molt bé i vull aprendre noves coses. Jo vull començar l'institut. Bueno, és que tinc tant coses al cap que no sé què dir. M'han explicat que hi ha una assignatura que es diu Global Scholars que parles amb diferents instituts del món i jo tinc ganes de fer-ho. M'han dit que hi ha un bon professor d'educació física i vull aprendre més. Jo tinc ganes de començar l'institut perquè m'han dit que faríem les mates en anglès i tinc ganes de fer-ho. Jo he vist que aquests nens que sortien de l'institut portaven iPads i a mi m'agrada molt la tecnologia i m'agraden molt els iPads. M'han explicat que d'educació física farem rugby, bàsquet i esports que quan ho fèiem al col·le no fèiem aquest tipus d'esports. Bueno, no sé si m'espanta, però en teoria no, perquè diuen que posen pocs deures. Que a mi no m'espanta perquè ja conec a molta gent i diuen que també és guai i fan coses guai. M'espanta, però no molt, perquè sí que és diferent de l'escola, però en part sé que tampoc és un canvi molt gros. No sé. A mi no m'espanta perquè ja coneixo molta gent i crec que no serà tan difícil. No, a mi no m'espanta perquè ja coneixo a molta gent d'aquí i diuen que és molt fàcil. No m'espanta perquè crec que és una part més del nostre aprenentatge, però que fa un pas més. I a més també conec més gent. A mi no m'espanta perquè crec que és una experiència nova i a més també conec molta gent que està d'aquí. M'espanta perquè encara que coneixia molta gent, doncs no sé, és com un món nou per mi. A mi m'espanta perquè no conec a ningú, però a la vegada crec que ho podré superar. He vist que pintaven i que no riguis. No m'han explicat res, però crec que farem diferents assignatures amb altres idiomes. M'han explicat que farem moltes presentacions i això, i que fan viatges a l'estranger o coses així, i que no sé gaire res. A mi m'han explicat que
que fan treballs i fan presentacions i també se comuniquen amb altres gent d'altres països. A mi no m'han explicat gaire res, però sé que farem viatges a l'estranger i crec que hi ha bon nivell. La diferència entre l'escola i l'institut és que potser a l'institut posen més treballs i més feina o més deures i, a més, fan una jornada intensiva. La diferència que hi ha entre l'escola i l'institut és que a l'escola hi ha menys, o sigui que hi ha portàtils i ordinadors i això, i a l'institut hi ha més coses de tecnologia com tablets, més pissarres digitals i coses d'aquestes. Jo ara crec que hi ha moltes diferències entre l'institut i l'escola, però segur que d'aquí un temps no pensaré el mateix. Els avantatges d'anar a un institut més petit són que els professors poden estar més atents amb nosaltres. Els avantatges d'anar a un institut petit és que els mestres i els alumnes són poquets i ens poden més atenció als mestres. Jo crec que els avantatges d'un institut petit és que els professors poden estar més per tu i pots fer més coses. Els avantatges d'anar a un institut més petit és que les classes són més poquets i els professors i mestres estan més per tu i pots aprendre més coses. Els avantatges d'anar a un institut petit és que els profes sempre estan amb tu i te poden ajudar més. Jo crec que els alumnes de l'institut han canviat la seva manera de ser i han madurat més i estan més alts. Jo penso que els alumnes de l'institut han canviat més perquè ara són més alts i més peluts. Jo crec que els alumnes des de l'escola a l'institut han madurat molt més perquè ara ja no són tan, diguem-ne, pillos i ara són molt més madurs. Els alumnes jo els veig que han canviat molt, sobretot ara són més alts, tenen la veu greu, els nens, i les noies que surten fort. Que han madurat molt i és que no sé què dir. No sé què dir. Bueno, que són més intel·ligents. Veig diferents els nens de l'institut, els de quan anaven al col·le, que ara són més alts, més intel·ligents i no sé, han canviat molt per mi. Jo la sensació que he tingut quan he entrat a aquest institut ha sigut de satisfacció perquè he entrat, no sé, com en una nova etapa. I també crec que els professors són exigents però a la vegada bons perquè crec que t'explicaran les coses bé. Això. La sensació que he tingut quan he entrat en aquest institut, m'he sentit més gran, més... I els professors se'ls veuen amables. La sensació que he tingut en entrar a l'institut ha sigut intriga per saber què hi havia i els professors es veuen que són divertits i alegres. Jo la sensació que he tingut era com de... estava nerviosa per començar una nova etapa i ja està. Jo la sensació que he tingut quan he entrat a aquest institut ha sigut una mica nerviosa perquè no sabia si sortirien les coses. Jo crec que les classes a l'institut seran divertides, però que ens faran com més canya. Jo crec que les classes d'institut seran més sèries que
que les d'altres escoles. Jo crec que les classes de l'institut seran més entretingudes perquè aprendrem altres llengües diferents. Jo crec que les classes de l'institut seran més divertides, però ens posaran una mica de més de deures que a les escoles. Jo crec que la jornada intensiva és bona perquè tinc més temps per la tarda. Jo crec que les classes d'institut seran més divertides perquè hi ha més coses per experimentar. Els alumnes de l'institut ens han explicat que aquest any van anar a Brussel·les i que s'ho van passar molt bé. Jo d'aquí 4 anys em veig aconseguint tots els reptes que em proposo i no sé, em veig més segura del que faig i tot. Avui, quan he entrat a l'institut, he sentit emoció. Per què? No sé. Jo quan he entrat a l'institut m'he sentit petit. Per què? Perquè pensava que no em sabria adaptar a tanta feina. A mi em fa gràcia perquè farem servir iPads i aprendrem molt i tot serà digital i per això... És que no sé què dir. Això no sé què dir. Bueno, els alumnes ens han dit que farem mates i això en anglès i jo, que no en sé gaire, aprendré més anglès. I això que no saps mates o anglès? Anglès. Jo crec que fer assignatures en anglès ens serà útil en el futur perquè, per exemple, hi ha alumnes que creuen que fer la seva carrera universitària en altres països els hi pot fer útil saber l'anglès. A mi m'agrada l'anglès perquè és molt divertit i els de l'institut m'han dit que és bastant fàcil perquè ho expliquen bé. No sé. Jo, d'aquí 20 anys, a mi m'agradaria treballar obrint un hotel a casa dels meus avis i m'agradaria que aviam si ho he pogut aconseguir i viatjar més pel món del que puc viatjar. Doncs jo crec que d'aquí 20 anys estaré... el meu objectiu és fer la universitat als Estats Units en anglès perquè crec que potser fer-la en un altre idioma em serà com una experiència diferent. Jo, d'aquí 20 anys, jo ja em veig jugant a rugby i anant pels països a campionats i a visitar els All Blacks. A mi d'aquí 20 anys m'agradaria estar en un concessionari de ports allà treballant, o si no, fent d'enginyer dissenyant-los. Jo crec que l'institut m'ha pogut servir per ser millor persona i amb moltes assignatures, com per exemple veig que hem treballat molt amb els idiomes i m'agradaria aviam si els puc fer servir.